Més de 1.000 metres d'alçada és quan millor s'observa la riquesa natural i paisatgística d'aquest espai. Envoltada de serralades, antigament cobertes per l'aigua, s'extén la conca de Tremp. A través de la seva geologia es pot explicar la història de 550 milions d'anys. Permet reconstruir no només les edats, sinó els ambients que hi ha hagut, la vida en cada un d'aquests ambients, i aquí destaquem, per exemple, els últims dinosaures que van existir a Europa. La UNESCO té reconeguts 127 geoparcs a tot el món. El de la conca de Tremp-Montsec esdevé el 13è d'Espanya i el segon de Catalunya. La UNESCO el que fa és visibilitzar el nostre territori i reforça la nostra estratègia de diferenciació, fent-lo com un territori amb uns productes de qualitat, productes turístics i també agroalimentaris i no alimentaris del territori. Un reconeixement que servirà per refermar la identitat de la gent que hi viu i portarà riquesa econòmica i reconeixement internacional. La valoració és complicada de fer, que pot suposar a nivell de rendibilitat, però jo penso que bàsicament el fet de que vingui gent i els nostres privats s'impliquin en aquest món del geoparc ha de fer que l'activitat econòmica incrementi considerablement. Els mites i llegendes són un altre dels patrimonis del geoparc Conca de Tremp-Montsec. Fa 80 milions d'anys el poble de Santa Engràcia era una platja. El mar va donar al terra unes formes molt peculiars que davant la falta d'explicació els veïns van passar a anomenar petjades del diable. Carolina Gili, TV3, Santa Engràcia.